Bona tarda, què tal, com esteu? Com han anat les vacances? És dilluns i després de tot un mes sense consell de dilluns, tornen els consells de dilluns, val? I aquest matí ho hem fet d'una manera, doncs, pujant una mica la temperatura. No la de fora al carrer, sinó la nostra, val? Perquè en el consell de dilluns d'avui començo parlant d'una de les meves especialitats, que és la sexologia. Vosaltres ja ho sabeu, qui segueix els consells de dilluns, ja sabeu que puc parlar bàsicament de 3 temes, val? Teràpia de parella o temes que afectin el món de la parella, la nostra sexualitat, val? O tot allò que té a veure amb la psicologia perinatal, d'acord? Allò que té a veure amb la maternitat i la paternitat, doncs al principi de la recerca d'un embaràs o quan ens acabem d'estrenar com a pares o si hi ha alguna dificultat a l'hora de trobar un embaràs, d'acord? Per tant, jo avui he pensat, bé, ja que venim de l'estiu i l'estiu és una època en la que la temperatura, no només puja la temperatura exterior, sinó que a vegades també tenim moments molt calents en parella o amb la parella estable o amb la parella esporàdica, doncs pensava que seria divertit començar amb això. I què us deia en el consell de dilluns d'avui? Us deia que guardéssiu un moment que hagueu tingut així una mica pujat de to d'aquest estiu i que el guardéssiu a la vostra biblioteca de recursos eròtics. I potser algú s'està plantejant i està pensant, i què carai és això de la biblioteca de recursos eròtics? És un recurs que jo m'he creat mentalment i que em va molt bé per explicar que hi ha una part del nostre cervell on es conserva tot allò que té a veure amb l'erotisme. I és molt bo conèixer bé tota aquesta part del nostre cervell. I parlo de biblioteca de recursos eròtics perquè me l'imagino com tot d'arxius col·locats l'un al costat de l'altre i als quals nosaltres hi tenim accés quan els necessitem. I hi ha persones que aquesta biblioteca de recursos eròtics és molt escueta, és molt petita, i d'altres persones que tenen força recursos a dins seu sobre aquelles coses que li agraden més, li agraden menys, allò que els encanta incorporar en la seva vida sexual o aquelles coses que no farien mai, d'acord? I què ens ajuda i què ens alimenta a ampliar aquesta biblioteca? Llegir molt, mirar imatges, pel·lícules, on hi hagi erotisme, on hi hagi sexualitat explícita també, també pornografia, ja sabeu que jo defenso la pornografia de qualitat, i qualsevol fantasia que tinguem, qualsevol record que tinguem, tot això ens pot anar molt bé per anar creant com arxius nous en aquesta biblioteca de recursos eròtics de la que parlo, d'acord? I senzillament és això, és a dir, a vegades tenim com la idea de que ens hem d'excitar per art de màgia i l'excitació no sol funcionar així, a no ser que ens acabem d'enamorar, que acabem de conèixer algú que ens posa moltíssim, llavors no cal tirar gaire d'aquests recursos perquè ja venen la mateixa excitació, la dopamina que produïm fa que estiguem sobreexcitats, per tant, no cal tirar d'aquests recursos. Però sí que és cert que quan portem un temps que amb la mateixa persona, doncs a vegades no ens excitem tan fàcilment així, perquè evidentment no estem produint aquesta dopamina que produïm quan ens enamorem o quan sentim una atracció física molt forta cap a algú i el coneixem i estem amb aquesta persona les primeres vegades. Per tant, aquesta biblioteca de recursos eròtics és importantíssima que la cultivem. I sabeu que us he parlat moltes altres vegades doncs això de la importància de poder llegir, de poder veure material audiovisual que ens agradi, que ens posi i poder crear i construir nosaltres a través de les nostres fantasies o d'aquelles històries que ens agradaria que ens passessin, doncs aquesta ampliació d'aquesta biblioteca, d'acord? Així, quan vulguem excitar-nos, ens serà molt més senzill recórrer un d'aquests arxius que poden ser sonors, pot ser un soroll pot ser molt eròtic, pot ser molt excitador, pot ser una imatge estàtica, pot ser una imatge en moviment, pot ser una olor, poden ser moltes coses les que formen part d'aquesta biblioteca de recursos eròtics. Per tant, com més coses tinguem, millor
ens anirà a l'hora d'excitar-nos i a l'hora d'estar amb la nostra parella, en podem parlar, el podem explicar, tothom es pot guardar per ell o per ella allò que vulgui guardar la seva intimitat, però parlar de tot això amb la parella també està molt bé, compartir algun d'aquests arxius de la biblioteca. Per tant, és important que sapiguem que dins del nostre cervell tenim aquesta biblioteca on tenim arxivats aquests recursos eròtics i que és molt important conèixer-los per quan els necessitem anar-los a buscar, d'acord? I a més, dona la casualitat d'avui que parlem d'aquesta biblioteca de recursos eròtics, és el Dia Mundial de la Salut Sexual i en dates importants jo sempre llanço alguna diapositiva, alguna imatge amb algun missatge, i quan parlo de salut sexual sempre em pregunto com us cuideu vosaltres sexualment. Des de fa anys, l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, ja va ampliar el concepte de salut i va dir que la salut no era només l'absència de malaltia, sinó que també era la presència del benestar, del benestar físic i psicològic. I quan parlem de salut sexual no només estem parlant de prevenció, d'embarassos no desitjats, d'infeccions de transmissió sexual, sinó que també estem parlant d'aquelles coses que ens agraden i que ens fan somriure, que ens fan estar bé i que ens omplen d'energia positiva quan ens vinculem sexualment amb nosaltres mateixes o amb la nostra parella o les nostres parelles, d'acord? Per tant, la pregunta que jo llanço i que m'agradaria que avui us féssiu i que reflexionéssiu de tot això és què feu per cuidar-vos sexualment, com us cuideu, d'acord? Doncs bé, fins aquí aquest primer consell de dilluns d'aquest curs acadèmic 2017-2018, jo funciono per cursos acadèmics. Espero que hagueu tingut unes molt bones vacances i que aquesta tornada a la feina us sigui lleu. A mi m'agrada molt estar de vacances, però també trobo a faltar una mica la feina. I tot i que he passat un agost força desconnectada del món, doncs m'encanta tornar amb els consells de dilluns i ara ja em tindreu maquinant per veure quins seran els consells de dilluns de les properes setmanes, d'acord? Moltíssimes gràcies per estar aquí. Sabeu que ara l'he fet en català i en breu començarà el consell de dilluns en castellà, per si us l'heu perdut des del principi, doncs ara el repesqueu en un altre idioma i així arribo a més persones, d'acord? Una abraçada, que vagi bé, adeu!